La falla. Era una vegada Bob Esponja, Sky i Chase que s'apuntaren a la falla. Estaven molt contents perquè es feien moltes coses i perquè van elegir a Sky fallera major i Chase president. Van fer paella per a dinar un dissabte i després feren festa per celebrar elecció. Els dies que tenien presentació, els amics Sky i Chase dormien a casa de Bob Esponja perquè els ajudava a vestir-se i a pentinar-se. La setmana de falles, Sky i Chase dormiren tota la setmana en casa de Bob Esponja perquè els xiquets i xiquetes anaven allí a tirar los petardes. El dia de la crema, cremaren la falla, contents perquè ho havien passat molt bé. Conte contat, conte acabat.